Hola, el meu nom és Marc Gràcia i a continuació miraré de mostrar-vos la quantitat d'aplicacions de la química en tan sols la cuina de casa. Per començar, trobem els principals electrodomèstics: el forn, el microones, el rentavaixelles o també el frigorífic, que gràcies a la termodinàmica pot mantenir una temperatura determinada. La química també és aplicable en els estris de cuina, com les olles, els coberts o els plats, ja que els compostos dels materials amb els que estan formats es troben en la taula periòdica, com l'argent, el silici o l'alumini. Per altra banda, els fogons també són una clara aplicació de la química, ja que amb el gas butà i l'ajuda d'una xispa som capaços d'obtenir foc per a cuinar. Finalment, a la cuina hi ha productes que s'obtenen a gran quantitat a partir de les reaccions químiques de les indústries. Cal remarcar que la sal és la primera matèria de base de les indústries químiques i electroquímiques. Com junts acabem de demostrar, la química sempre està al nostre voltant, fent, amb les seves aplicacions, una vida més fàcil i còmoda.